gran atorgat a un equip First Lego League destacant per ser un model en respecte als valors First Lego League i per haver aconseguit l'excel·lència i la innovació tant en el disseny del robot com en el projecte d'innovació. El Premi Ingenieria Soy el guanyador, que aquest prestigiós premi reconeix l'equip que encarna l'experiència First Lego League en adoptar completament els valors fonamentals First, mentre aconsegueix l'excel·lència i la innovació tant en el joc del robot com en el projecte d'innovació. Aquest premi inclou avenç a la final nacional, lliurat per Dr. Joaquim Salvi, rector de la Universitat de Girona. Espera, vaig a la bau i no m'estic fixant. Això dirà bé, El premi guanyador! Ingenieria Soy